La 12a edició de la cursa Sant Silvestre de l'Hospitalet de l'Infant, prevista per al proper 24 de desembre, serà en benefici de la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre. Aquest dilluns 9 d'octubre, la regidora d'Esports, Yolanda Marquès, i la delegada d'aquesta entitat del poble, Gemma Àrias, van firmar el conveni de col·laboració. Des de la Lliga contra el Càncer estem superencantats que puguem comptar sempre amb aquesta activitat que fomenta el Patronat d'Esports i us convidem a tothom a venir, que és sobretot no només és una cursa molt tradicional per a aquestes dates de Nadal, sinó que és una ocasió per recaudar fons per la Lliga contra el Càncer, que repeteixo, de la província de Tarragona i de les Terres de l'Ebre. És a dir, tots aquests diners que recaudem sempre va per gent del nostre municipi i del nostre voltant. En l'edició de l'any passat es va dur a terme la iniciativa de participar en la cursa disfressat i enguany continuarà amb aquesta novetat. Doncs vam proposar ja l'any passat fer aquesta mena de concurs, que la gent vingui disfressada, tant a córrer com a caminar, i que llavors a la disfressa més original, des del centre de fisioteràpia que porto jo, doncs donarem un premi que serà un tractament de benestar, de massatge i de banyera d'hidromassatge. Llavors és simplement una excusa perquè la gent participi més i gaudeixi més, que vingui disfressada i que sigui més festiu i més divertit. Aquest any sí que és veritat que hem augmentat €1 més la inscripció a la cursa. Pensem que és una bona iniciativa i al final aquests fons estan donats a una entitat, a una associació com és la Lliga contra el Càncer, que jo crec que aporta molt i més que res també per donar-los aquest suport i aquesta ajuda. Al final no va d'€1 i molt contents de que es faci al nostre municipi, de que la gent hi participi molt, convido la gent a que hi participi. Com bé ha dit la Gemma, a més també tenim aquest tret característic de la disfressa per a fer-ho més divertit. Aquesta entitat també durà a terme activitats d'informació i educació a les instal·lacions esportives del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, mitjançant conferències relacionades amb la prevenció, el diagnòstic, la investigació i el control del càncer segons ha quedat reflectit en l'acord signat.